Hola, bona nit a tots. La desaparició d'adolescents és una cosa molt normal i en un 99% dels casos tornen a casa sense més conseqüències. Però sempre ja es tracta d'una fugida voluntària o un acte delictiu, les desaparicions provoquen l'alarma. El cas de les tres xiquetes d'Alcàsser és un d'estos casos i és també la demostració més evident del que la solidaritat pot fer, donar fins i tot la vida. Alcàsser és una població de 7.000 habitants situada a 15 quilòmetres de València. No és un poble tan xicotet perquè tots siguen família, ni tan gran que les dones i els homes majors hagin perdut el costum de preguntar-li al foraster: tu, de qui ets? Alcàsser és fonamentalment un poble tranquil, una comunitat que pot comptar amb els dits d'una mà els crims que s'han produït entre el seu veïnat. Per això, els habitants d'esta tranquil·la localitat no saben que tots els adolescents del món tenen la imperiosa inclinació de fugir de sa casa, a viure l'aventura de la seva vida en un lloc on ningú els conega ni els pregunte de qui són. Possiblement tampoc saben que 9 de cada 10 persones que desapareixen de casa tornen entre 1 i 15 dies després, que d'eixos 10 que no tornen en eixe període, 6 tornen abans dels 2 anys de desaparèixer, i que només una de cada 1.000 desapareix sense deixar rastre. Els pares no saben d'estadístiques i creuen conèixer molt bé els fills. No recorden quan també eren uns adolescents que pensaven fugir de sa casa. Però han sentit parlar de segrest, de raptes amb motivació sexual, de violacions i de crims. Tan fàcil és que les tres xiquetes desaparegudes d'Alcàsser buscaren una aventura com que l'aventura d'algun altre les va trobar a elles camí de Picassent. Esta és Desiré Hernández Folk, de 14 anys. Esta és Míriam García Iborra, que té la mateixa edat. I esta és la tercera amiga, Antònia Gómez Rodríguez, que té un any més. Les tres caminaven a les 8 de la vesprada per este camí que va des d'Alcàsser fins a Picassent, un poble veí que està a poc més d'un quilòmetre. És la travessa que utilitzen els joves del primer poble quan volen anar al segon. I en són molts els que a totes hores fan este recorregut. Així va ser a un conegut de les tres xiques les va veure ixe divendres. A partir d'això hi ha diverses versions. Uns diuen que les van veure a esta gasolinera de Picassent quan feien autostop cap a la discoteca Color, a una festa d'estudiants. Però que no van arribar mai. Uns altres diuen que les van veure a la porta, però que no van entrar. Inclús altres diuen que les van veure dins. Però cap d'aquestes tres versions ha pogut ser confirmada totalment. De manera que els últims passos de les tres xiquetes no estan gens clars. El que sí que està clar és que la desaparició de Desiré, Míriam i Antònia va trastornar immediatament la vida d'Alcàsser i es va convertir, des del primer moment, en un motiu d'alarma per als seus veïns. El diumenge, així ningú li va ocórrer anar-se'n a prendre una copa, ni tot el màxim anar a dinar a casa de la família, però en seguida a la plaça o en seguida a casa dels familiars. És que és un desastre, els paps i tot estaven buits, tota la gent així pendent. L'Ajuntament va ser el primer a prendre mesures per trobar les xiquetes. Dissabte es va convocar la Junta de Seguretat i van començar les gestions. Immediatament se cridaven els mitjans de comunicació, se feu un primer imprès semblant a l'últim que coneix la gent, on figuren les tres fotos i els dades personals, vestimenta que portaven. Se feu un reclam a tota la població per a que col·laborara. Se formaren 25 o 26 equips que es lançaren ja a mitjan vesprà a un ràdio que interessava més amunt de Sagunt i més avall de Gandia i Xàtiva i més amunt de Bunyol. De
Els pares van facilitar les fotografies de les tres desaparegudes i la fotocopiadora del consistori va començar a traure fum, fent una darrere l'altra fotocòpies en la imatge de les xiquetes. Els companys i els amics, coordinats per la Junta de Seguretat, iniciaren una campanya d'enganxada de cartells per tots els racons de la província. En unes hores, pocs eren els comerços, els bars o les botigues que no tenien un cartell com este posat al cristal o a la paret. Diumenge de matí, la busca continuava. Dedicarem el diumenge, tant de matí com d'esprà, a anar ampliant cada vegada més d'ordinari la zona de rastreig fins a completar tot el terme de Picassent, al temps que manteníem en retén el que era la comandància de puesto, dos mòbils sempre que no paraven de fer eixides per a confirmar demandes puntuals d'identificació. En acabar diumenge, l'operatiu de busca havia rastrejat tot el terme d'Alcàsser i bona part del de Picassent. Però les més de 600 persones entre voluntaris, membres de les policies locals d'Alcàsser i Picassent, Guàrdia Civil, Radioaficionats i Protecció Civil, continuaren durant tota la nit buscant tres xiquetes per un territori d'un centenar de quilòmetres quadrats. Para atrás tenemos que ir al paso a nivel. Al paso a nivel. Nos coge mucho más lejos. Cada xalet i cada mas abandonat rebia la visita de l'operatiu de rastreig per a sorpresa i espant dels nombrosos magrebins que durant la temporada de la taronja han fixat la seva residència temporal en aquestes construccions abandonades. Passaporte. Va ser diumenge també quan Fernando Castilla Vela, de 27 anys, voluntari de Protecció Civil de Torrent, va morir en ser atropellat juntament amb un company quan es trobaven en plena faena de busca. Però tot aquest treball i l'accident no van servir per a res. Dilluns, mentre l'Ajuntament continuava rebent-se telefonades de tot Espanya, assegurant que havien vist les tres desaparegudes, l'operatiu va ampliar el seu camp d'acció. Les fotografies de Desiré, Míriam i Antònia ja formaven part del contingut de quasi tots els diaris. En acabar el dia, tot el terme de Picassent i les seues divisions, amb els pobles veïns, s'havia cobert. I de nou, no hi havia resultats. Dimarts, la busca es va ampliar fins als marges de la carretera que va de Picassent fins al Boratge, pels termes de Montserrat i Torís. Eixe dia va arribar la notícia que alguna persona havia vist les xiquetes a Madrid, en bon estat. Una bona notícia, si no haguera sigut perquè en eixos moments a Torrent, el personal de Protecció Civil estava ensoterrant el seu company Fernando Castilla. El dolor dels familiars i companys des de jove competia en la desesperació dels pares de les desaparegudes, que feien una dramàtica crida a les seues filles o als que pogueren haver-les retingudes. Y si la tienen por ahí, que no le hagan nada, que la dejen salir. ¿Qué es lo que va? ¿Vale? Que no, mira, que a lo mejor una mala tentación, pues, a lo mejor la tiene cualquiera. En fin, pero por favor, que no le hagan nada. Jo l'únic que demano és que si les tenen retengudes, que les solten, que tinguen un poquet en el cor algo i que les solten, que nosaltres no els buscarem ni els perdonem. Jo l'únic que dic és això, i a d'elles que si tenen por de vindre a casa, que vinguen, que jo l'únic que vull que és veure-la, perquè ella ja sap que jo soc molt patidora. Jo li diria que sigui esperant els seus guants, que no m'importa el que hagi passat ni el que hagi fet, però que torni, que la vull molt, molt. En aquests moments, tot el que es feia per trobar les xiques era poc. La delegació del govern va incorporar a l'operació l'helicòpter i l'equip de busos de la Guàrdia Civil, que han baixat a tots els cabals d'aigua de la zona pròxima a Picassent i Alcàsser. Després de 5 dies i milers d'hores personals gastades en el rastreig, res podia haver-se escapat a la mirada de l'operatiu, però les xiquetes no havien aparegut.
Si no portem diners, tampoc. Ni la documentació. Per això faré una entrada. Dimecres, els veïns d'Alcàsser han tornat a una relativa normalitat, a fer el que tenien per costum abans d'eixe parèntesi, que ha significat la desaparició. No se sap. La veritat és que no se sap. Cada un diu una cosa. La gent continua comentant el cas i preguntant-se com és possible que tres xiquetes del poble, normals del que saben, s'hagin esfumat sense deixar rastre. Els pares, com tots els pares del món, estan convençuts que les adolescents no tenien cap motiu per fugir de casa. Y siempre estamos con ella como Mateo con la guitarra, que precisamente así. Pues yo no sé que llegue cogido ella ningún fallo de nada y este y se llegue ido por eso o algo. Ellos están muy bien en casa y no tienen ningún motivo para verse nada de casa. Pero a pesar que no tenien aparents motius per fugir, que no portaven presumptament diners i que anaven les tres juntes, els investigadors encarregats de buscar persones pensen que quant a les desaparicions d'adolescents, el més habitual és la fugida voluntària. Se vive más deprisa, no se aceptan fácilmente las costumbres de tranquilidad que todos hemos pasado, de dejar que maduren las edades y las épocas y las costumbres. Entonces el efecto demostración de toda la televisión, de las revistas, de las posibilidades de frecuentar sitios que antes no se frecuentaban, pues hace que la imaginación de la juventud se despierte más y tengan repentinamente pues un deseo de tener su aventura. Estoy partiendo de... En este caso, els xiquets no valoren els greus problemes en què posen la seva comunitat i les persones que es volquen a col·laborar en una causa que consideren justa. Que supon un greu problema per a la societat que de repent se fica en una situació d'emergència i que té que, sense valorar el possible risc, ficar en marxa tots els recursos que tinga al seu abast. Acabe com s'acabe este cas, el poble d'Alcàsser haurà descobert una cosa bona: la solidaritat dels veïns, el descobriment que no és roïn viure en una comunitat reduïda on tot es coneixen i on sovint pregunten de qui eres. És en els pobles on es fa més patent ixa solidaritat en els pitjors moments, fins al punt de fer-se inaccessible a la desesperança.